El diumenge Oliva va viure un dels seus actes religiosos més emotius i participatius, amb missa a l'ermita dels Sants Antonis i posterior benedicció d'animals. Es celebra així el 10 de gener, festivitat de Sant Antoni del Porquet, que s'encetava una setmana abans amb el tradicional porrat d'origen medieval, que va comptar amb multitud de parades i el repartiment de les calderes amb 3.500 racions d'arròs amb fesols i naps. La veritat és que han sigut unes festes intenses, tradicionals, de moltíssima participació, on no solament la gent del poble d'Oliva ha vingut i ha disfrutat de les mateixes, sinó moltíssima gent de fora d'Oliva també ha vingut a acompanyar-nos en aquestes festes tan tradicionals i tan entranyables per a nosaltres. S'han involucrat festers, associacions i demés per a aquesta festa fos siga cada any millor, conforme així ha sigut enguany, que ha sigut, i l'any que ve esperem que encara poder superar, diguem, el llistó tan alt que hem deixat enguany. La litúrgia, molt participativa en presència de membres de la Corporació Municipal, va estar cantada pel cor parroquial. Un dia d'alegria i d'una memòria agraïda per a tot el poble del Líban. Dia de que quasi tots portem les mascotes que han estat doncs, propets de la nostra vida, en les nostres llars, en les nostres cases, per a que recibisquen aquesta benedicció de Déu. On reconeixem la bondat de la creació, la bondat de totes les coses que han eixit de les mans de Déu. Coneguda com dels Sants Antonis, a l'estar dedicada a Sant Antoni Abat i Sant Antoni de Pàdua, aquesta ermita es troba al nucli urbà, en l'encreuament del carrer de l'ermita amb la de Sant Pere Apòstol, un edifici del segle XVIII amb modificacions posteriors que segueix el gust neoclàssic. Després de la benedicció del pa, es trau al sant per dur-lo en carruatge en passacarrer al so de dolçaina i tabal pel barri Raval Llerreria. Posteriorment es va procedir a la benedicció d'animals multitudinària amb els gossos com mascotes més nombroses. Les mascotes que tenim són una creació de Déu i són per a fer-nos companyia i per a que sapiguem pues, cuidar-les i respectar-les amb la dignitat que tenen com a criatures. I això té que despertar la consciència pues, frente a aquests maltractes que a voltes podem veure o sentir, pues que siguem nosaltres portadors de bondat. El porrat de Sant Antoni d'Oliva està inclòs i enceta la ruta dels porrats de la Mancomunitat de Municipis de la Safor.